Bona tarda, benvingudes i benvinguts a l'acte de presentació del Premi Pare Ignasi Puig i Simón 2021 dins els actes de les festes de Sant Ignasi d'enguany. A continuació donem la paraula a Genís Frontera Vila, que presentarà el seu treball seguint les passes d'Ignasi, Camí, Paisatge i Imaginari, any 1522, l'etapa de Montserrat a Manresa, guanyadora del Premi Pare Ignasi Puig i Simón 2021. Hola, bona tarda a tothom, autoritats, a tota la gent que avui doncs, és aquí i que m'acompanya en aquesta xerrada, que intentaré no sigui gaire farragosa ni gaire feixuga, perquè agraeixo molt doncs, que un dimecres ja de mes de juliol, gairebé doncs, a punt de tots fer vacances, doncs, pugui haver aquesta quarantena de persones aquí, puguem escoltar allò que he fet i allò que us vull explicar, i espero doncs, que us agradi. També dir doncs, que qualsevol pregunta, inquietud o suggeriment que em vulgueu fer referent a la recerca i al treball que he fet, doncs, me'l podreu fer després quan vulgueu. El resultat d'aquesta recerca, d'aquest treball, és seguint les passes d'Ignasi, natura, paisatge, imaginari i camí. Perquè he treballat sobretot l'àmbit, l'hàbitat en el qual es va moure Ignasi. L'he treballat des de diferents ubicacions geogràfiques, tot i que per fer doncs, aquesta xerrada d'avui, aquesta divulgació d'avui, doncs, ho he acotat una miqueta. Sobretot ens centrarem doncs, en el que és doncs, l'Ignasi d'Euskadi, d'Azpeitia, perquè puguem saber d'aquell imaginari del qual viu, d'aquella mitologia que el va fer arribar doncs, fins aquí. Després també ens saltarem doncs, tota aquella part de recerca que vaig fer de camí, referent sobretot a la part de camí català, on per exemple doncs, ens entreteníem bastant en tot el que era doncs, el camí a la Noia, Igualada, que és molt, molt important, i també doncs, per les zones doncs, de l'Aragó, de Navarra, de la Rioja. En el treball, en la recerca ho he fet, però aquí doncs, anirem de cara a barraca i sobretot després acabarem en el que serà doncs, l'etapa final, l'etapa 26, l'últim tram de camí d'Ignasi, doncs, que és de la zona de Montserrat fins a Manresa, perquè aquí sí que hem aprofundit molt doncs, en tots aquests nodes, en tots aquests personatges, en tot aquest paisatge, ara explicaré com hem arribat fins a aquest paisatge, doncs, que ell es va trobar i per tant farem un procés d'immersió doncs, a l'etapa de la terra de Bages, de camí cap a Manresa, que va poder observar i amb la qual es va poder trobar Ignasi. Sobre el patrimoni, natura i cultura. La natura és la realitat física existent. Suposo que això doncs, és molt bàsic i és molt entenedor. Dotada de lleis pròpies al marge de qualsevol transcendència o voluntat. És a dir, la natura sobre camí, la natura sobre pas i no té cap voluntat de transcendir. És i ja està. En canvi, la cultura és la realitat física, però també immaterial, que té origen humà. La cultura la fa la humanitat, dotada de lleis conscients que persegueixen la transcendència. Mentre la natura, si s'enderroca una muntanya, no persegueix cap objectiu, sinó que tan sols passa. En canvi, la cultura sí que segueix amb uns objectius clars i una transcendència clara. Sobre el patrimoni cultural i natural. La natura és aquesta realitat física existent i la cultura és la realitat física i la combinació deliberada d'història, que la història només la podem protagonitzar nosaltres, la història només la podem protagonitzar doncs, els humans, la ciència que s'ocupa de l'existència i de l'activitat humana al llarg del temps. Aquesta és la història. I, per exemple, hi ha moltes altres ciències, com poden ser doncs, la geologia, que és la que protagonitza la Terra, les roques, les muntanyes, però la història ens és genuïnament nostra. Sobre l'impacte de la cultura sobre la natura, de l'acció humana, de la història, de la nostra acció, de la cultura en si mateixa, sobre la natura, és una nova realitat física i aquesta sí que és transcendent. És a dir, quan l'impacte humà és sobre la natura, es produeix el que coneixem com el paisatge. El paisatge, que és un concepte que és molt més modern que la natura en si, que ja ve del llatí, el paisatge ja ve del francès i ve del segle XVIII aproximadament, doncs ja té unes connotacions molt diferents.
El paisatge és el resultat de la modificació i de l'adaptació de la natura a les necessitats humanes. La intervenció de l'home i de la dona, de la humanitat en la natura, és ben bé doncs, per fer-nos el territori a la nostra vida. Per exemple, la ciutat de Manresa, dibuixada el 1783 per Bernat Espinal. Evidentment, això és clarament, podríem dir, un paisatge. Hi ha ponts, hi ha edificis, hi ha esglésies. Ens hem fet el territori a la nostra vida. Hem creat paisatge, hem transformat la natura en paisatge. Aquí podríem arribar a tenir més dubtes. Es veu la muntanya de Montserrat, sembla ser que aquí només hi ha hagut l'impacte de la geologia, que potser la història aquí no hi ha intervingut per res, que la cultura, que la humanitat no hi ha intervingut per res. Però sí, també hi ha aquest impacte, perquè podem veure, sobretot doncs, a l'extrem dret que hi ha Santa Cecília de Montserrat i també hi ha tot l'antic camí de Can Massana, des del coll de Can Massana fins al monestir. Per tant, per petit que sigui, per insignificant que sigui la intervenció humana, aquest paisatge el vam acabar transformant, aquesta natura la vam acabar transformant en paisatge per aquest impacte humà. El paisatge, doncs, i ho veiem clarament també doncs, en aquest mapa doncs, de Manresa, on veiem el Turó del Puigterrà amb terrasses, o fins i tot doncs, el turó doncs, del Carme i tota la ciutat que hi va creixent, o les parcel·les, per exemple, conreades, és el resultat d'un procés històric, humà, on la natura ancestral, la de tota la vida, la que havia existit fins llavors, pren la forma de la comunitat cultural que l'habita i que li vol donar. El paisatge, doncs, el podem entendre com a sinònim d'hàbitat, d'imaginari, de camí i, evidentment, també doncs, pot arribar-nos a explicar la història d'Ignasi. Dos dels paisatges d'Ignasi, com he dit al principi a la introducció, que faré, em saltaré ben bé la part intermitja, que també hem fet recerca i hem fet treball, és la terra de l'Urola, de quan Íñigo López d'Oñar doncs, és un infant, i la terra del Bages, de quan Ignasi és un pelegrí i que serà conegut un cop aquí a Manresa com l'home del sac. La terra de l'Urola, de l'infant Íñigo López d'Oñar, de 1491, quan ell neix, de finals del segle XV, doncs està a Azpeitia, a la riba del riu Urola, a prop d'Azcoitia i a l'ombra de la serra d'Irrazaiz. I no sé si s'aprecia molt, però jo us ho explicaré, no patiu. El cas és que en tot aquest paisatge en el qual neix i es mou Ignasi, hi ha l'antic monestir de Sorasu, on hi, per exemple, doncs, a una capella al costat de la capella dels Loyola, hi ha làmies esculpides. La làmia duta aquí doncs, seria la dona d'aigua, la goja, és a dir, doncs, aquesta dona màgica de les profunditats. També hi ha esculpits dracs i nimfes i llavors també doncs, tenim la torre dels Loyola, evidentment doncs, amb aquests llops custodiant l'olla de la riquesa que significava el llinatge familiar i finalment també hi ha el paratge de Maricuts, aquí a l'extrem dret, que Maricuts vol dir el sarcòfag de Mari, la mare terra de la mitologia ancestral basca, del culte gentil previ al cristianisme. I llavors també el culebro que el tenim aquí, que era Sugar, culebro, doncs era un drac, una serp, que deien que era el pare dels llinatges de Biscaia, de Guipúscoa i en general bascos. Aquí veiem Sugar, conegut ancestralment per la tradició, la cultura i fins i tot la història basca, perquè
llibres d'història dels llinatges bascos dels segles XV i XVI que parlen de Sugar com el déu pare del culte gentil basc i dels principals llinatges bascos. Llavors tenim un Ignasi que en la seva joventut segueix tenint doncs, aquest imaginari i aquesta tradició molt, molt, molt interioritzada al mateix temps que, evidentment, doncs, la tradició cristiana i, sobretot, la tradició catòlica doncs, ha anat aprofundint en el que és la societat basca i en el conjunt doncs, de la monarquia hispànica en aquells temps. I, de fet, justament a la zona d'Azpeitia, a la terra d'Urola, la tradició justament explica que aquest Sugar, aquest Serdrac, aquest déu pare, juntament amb Mari, que és la mare terra, provoca llampegants, atronadores i plujoses tempestes. És a dir, que l'aparellament de Mari i de Sugar doncs, produeix llamps, el que coneixem com a llamps. I de fet, a l'època d'Ignasi, a l'època contemporània, entre els segles XV i XVI, el paisatge d'Íñigo és ple de referència a númens, és a dir, a déus i genis mitològics, protectors de la natura, que per ell formen part de la pròpia història, excepte com a pare de llinatges familiars. Alhora, però, a part d'aquesta doncs, història que ressenyaven i que escrivien i on es confonia doncs, mitologia amb assaig, la ciència avançava certificant que aquest bestiari compartia hàbitat i paisatge amb tota la humanitat. És a dir, que tenia un vessant de culte però també científic. Aquí tenim doncs, diversos exponents que van ser fins i tot posteriors a l'època d'Ignasi de Loyola, fins i tot fins als segles XVIII, on es anava per fer doncs, que les serps alades, els dracs i molt tipus de bestiari diferent doncs, convivia i que vivia a les profunditats habitades per la humanitat. La serp i el dragó són de les poques coses ben petites de la terra que són més assenyades que els savis, perquè s'atrapen amb les mans però s'escapoleixen als palaus reials. Això és de Proverbis, que és de la Bíblia, però diguéssim que difereix del que és el Gènesi. El Gènesi que hi ha doncs, aquella serp original, aquell pecat original. I llavors tenim un altre jesuïta, justament, doncs, deixeble d'Ignasi de Loyola, que és l'Altasar Gracián, que va escriure: les serps són les mestres de la subtilesa, elles ens mostren el camí de la prudència. I aquí veiem diverses representacions de com també durant segles, i sobretot durant aquests segles doncs, del pas del que és l'època medieval a la moderna, els cultes gentils, pagans, antics, encara es combinaven amb el que era la tradició doncs, cristiana i sobretot catòlica. Fins que finalment es va decidir doncs, que no podia continuar, que això s'havia d'acabar, i llavors el catolicisme finalment, i també d'altres tradicions cristianes, van decidir acabar amb aquests cultes d'origen pagà, d'origen gentil, en què, diguéssim, havien crescut doncs, aquelles generacions d'europeus amb tot el tema doncs, de les mitologies ancestrals i paganes. Aquí ho podem veure. I finalment, evidentment, com i quina va ser la manera doncs, demonitzant aquests cultes antics que eren previs bàsicament només a la cristianització, aquella demonització doncs, es va traduir en dir doncs, que aquells cultes antics que eren religions passades i més antigues doncs eren diguéssim, bruixeria, s'encomanaven al dimoni, etc. Per tant, veiem com aquelles serps alades, aquells dracs de cop i volta, passaven a ser dimonis, diables, etc. De fet, aquí tenim un exemple molt clar, que veurem quan jo ara expliqui tots aquells nodes, personatges, etc. que seguim des de Montserrat fins a Manresa. Allò desconegut o d'origen massa remot passa a ser obra de l'antic imaginari i grotesc. Per exemple, la torre del Brenc de Castelldalí, que és un sepulcre monumental romà del segle III,
coneguda, serà coneguda de cop i volta com la Torre dels Dimonis. Per què? Perquè ens explicava la seva construcció, com que era prèvia doncs, aquella cristianització i aquella, diguem-ne, doncs, aquella Catalunya o aquells comtats doncs, que eren de tradició ja cristiana, se li va posar Torre dels Dimonis, l'únic que serà definida com l'única casa edificada pel diable a Catalunya. El mateix passarà amb el Pont del Diable, per exemple. El Pont del Diable, com que és un pont d'origen romà, com és el cas de la Torre d'Obrell, de cop i volta serà del diable, perquè no es poden explicar, o no saben com explicar-se, perquè s'han perdut les fonts d'on prové aquell pont. I de cop i volta ens trobem a la terra del Bages, del pelegrinatge d'Ignasi, conegut com l'home del Sant, del 1522. I aquí hem fet aquest trasbàs des de l'Azpeitia, des de la terra d'Urola fins aquí, per enumerar i inventariar els principals elements patrimonials, tant els naturals, tenim en compte els naturals previs al que seria la creació del paisatge i per tant la intervenció humana i de la cultura, i personatges coetanis relatius al pas d'Ignasi en el darrer tram de viatge de Montserrat a Manresa. És a dir, hem fet un inventari molt, molt, molt acurat des de l'àrea de Montserrat d'aquesta última etapa fins a arribar a Manresa, que Manresa ja està molt, molt treballada i tot i així doncs, també hi ha treball fet al respecte i si tenim temps el veurem, doncs de tots aquells elements, indrets, personatges, coetanis doncs, que van poder interaccionar amb Ignasi. De fet, tindrem doncs, 9 indrets, masos i elements monumentals de l'època, del 1522, i 11 personatges també que van ser coetanis a Ignasi de Loyola, el pelegrí Íñigo. Alguns els va conèixer, en tenim constància, d'altres no, però evidentment doncs, tots són creuaments de camins. Un dels primers seria la Roca Foradada. La Roca Foradada és un dels elements més importants doncs, de la muntanya, perquè a més doncs, té la peculiaritat geològica, és a dir, no és història humana, sinó que és geologia, que es troba amb aquesta obertura triangular. Hem de tenir present que, per exemple, la segona setmana de febrer, quan es pon el sol, els raigs travessen justament doncs, la Roca Foradada i es va pondre doncs, a l'església Santa Maria del Vilar, que és del segle XI, i per tant doncs, produeix un efecte que ara s'ha conegut com la flor de sol, però que és molt, molt espectacular. L'imaginari popular, justament com també passava doncs, a Euskadi, a Azpeitia, diu que justament doncs, aquest esvorany tan triangular s'explica perquè el Banyeta, que és com es coneixia doncs, quan es va demonitzar doncs, el que eren les antigues creences, doncs s'hi va donar un cop de cap i va obrir una porta a l'infern. El castell de la Guàrdia de Montserrat, molt interessant, també conegut com el castell de Bonifaci, es troba ben bé al coll de Can Massana i justament doncs, l'any 1000 encara tenia importància, ara ja només en queden restes, però justament doncs, era seu del Vescomtat de Barcelona i per tant era de l'àrea d'influència de la Terra de Bages i amb molta importància encara quan hi va passar Sant Ignasi. Això sí, hem de tenir present que quan ja hi passa el 1522 ja és titularitat de l'abadia de Santa Maria de Montserrat. I actualment doncs, també forma part del projecte doncs, de rutes de castells de frontera. Com podeu veure, aquest tipus de recerca que he anat fent, que he anat elaborant, he parlat, aquí hi ha una síntesi, però és ben bé de tota la història passada d'aquells elements patrimonials, d'aquests llinatges, d'aquests personatges, el present vist per Ignasi, és a dir, si Ignasi hagués passat, hagués transcorregut per allà, hauria conegut doncs, tot allò que explico, doncs, encara la capella existent, el castell, etc. I llavors també relato doncs, quin és l'estat actual, què s'hi fa i com i de quina manera doncs, el podríem visitar a l'actualitat. La Roca Diablera, una roca interessant també perquè està a tocar justament del castell de la Guàrdia, a més es troba a prop del que serien doncs, les abadies de Santa Cecília i de Santa Maria, però que és molt, molt, molt més antiga
I per tant, doncs, diguéssim que podria ser considerat un dels primers temples o llocs de culte de la muntanya de Montserrat, datada doncs, del 4000 abans de l'era cristiana. És curiós com podem veure que els cultes tant siguin més antics, més pretèrits o més recents, doncs sempre doncs, s'han emmirallat doncs, amb la muntanya. Aquí tenim el cas doncs, de la Roca Vialera, justament. I per tant, evidentment, quan hi passa el cavaller i el pelegrí Íñigo, doncs aquesta roca allà estava posada. I seguint la carretera de Campmassana, des de la Roca Vialera, arribem a l'abadia de Santa Cecília de Montserrat, la primera abadia constituïda a la comarca del Baix, justament al segle X, i fins i tot doncs, amb molta càrrega política i històrica, perquè va bregar per poder constituir un arquebisbat al sud dels Pirineus, i fins i tot va rebre les sospites doncs, de l'abat Oliba de Vic, que justament, com veurem més endavant, doncs, aquest va ser un dels motius pels quals l'abat Oliba hi acaba fundant doncs, l'abadia de Santa Maria de Montserrat. Però, evidentment, quan hi passa Sant Ignasi, doncs, ja hi troba una abadia que ha perdut tot aquell poder de segles enrere i que ja consta doncs, de pocs monjos, però que tot i així té una història molt, molt interessant perquè justament doncs encara maldarà per deslliurar-se del que serà l'abadia de Santa Maria de Montserrat. Les afocades hi diu aquí. No, a l'altre, exacte. I aquí trobem un dels primers personatges contemporanis, coetanis, a Ignasi de Loyola. Miquel de Cordelles, rector de Santa Cecília de Montserrat. Evidentment, el grafit que tenim aquí no és de Miquel de Cordelles, és molt més antic, és el de Cesari de Santa Cecília de Montserrat, però a l'hora de vestir aquest projecte també he volgut que sigui sempre molt gràfic i evidentment doncs, he anat buscant tota aquella documentació doncs, que pogués il·lustrar al final l'elaboració de qualsevol tipus de contingut que pugui doncs, arribar a il·lustrar allò que volem explicar. Perquè, com he dit, de cada element, de cada node, de cada personatge, de cada situació, ens hem entestat a poder explicar l'origen, d'on ve, la contemporaneïtat d'Ignasi, el que es troba, quin paisatge, quin veïnat es troba, i llavors també doncs, l'estat actual, a 2023, doncs, de cada un dels elements, o fins i tot doncs, què se'n va fer doncs, d'aquells personatges quetanis. Aquest doncs, és el de Miquel de Cordelles, rector de Santa Cecília de Montserrat, i evidentment és un dels que rep Ignasi quan justament doncs, li diu Alada, això gairebé segur, perquè a més en aquests moments Santa Cecília de Montserrat rep els pelegrins, el rep i els hostatge i els acull. Per tant, doncs, amb tota seguretat, doncs, Miquel de Cordelles, tot i que també doncs, era prior comendatari i per tant doncs, es va moure doncs, per d'altres abadies i cenobis, doncs, era allà amb un parell o tres de monjos. I ja que parlem d'indrets, parlem de pobles, parlem de nuclis, parlem de llocs habitats. I un dels municipis doncs, és Marganell. En fer aquesta recerca també m'he d'estar doncs, en aquesta immersió en trobar cada un dels fogatges cada un dels punts on eren habitats, és a dir, sabem amb tota seguretat doncs, per exemple que hi havia 9 fogars i que hi havia uns 36 habitants aproximadament, i això ho he anat fent amb tots i cadascun dels punts fins a arribar a la ciutat de Manresa. L'abadia de Santa Maria de Montserrat, importantíssima. Aquest és un gravat molt interessant de les Càntigues de Santa Maria, que també és poc vist. L'abadia de Santa Maria de Montserrat té un passat ben bé molt curiós, perquè realment es funda el 1025, d'aquí res doncs, hi haurà el mil·lenari, justament perquè Santa Cecília de Montserrat fa massa ombra el que és l'arquebisbat de Narbona i el bisbe abat Oliba de Vic, des de Vic i també des de Ripoll, observa que això no pot ser, que aquests doncs, del Bages, de la vegueria de Manresa
o d'aquest comtat que va naixent en terra de frontera, doncs van massa per feina i fa construir justament doncs, Santa Maria de Montserrat per controlar i acabar invisibilitzant Santa Cecília. I ho acaba aconseguint, tot i que ho acaba aconseguint el 1539, després que Ignasi ja hagi passat, que l'acaba absorbint del tot. O sigui, Miquel de Cordelles encara exerceix com a abat, el que hem vist abans. Aquesta mica he fet un inventari molt acurat doncs, de com és l'abadia en aquells moments que hi passa Ignasi, fins i tot doncs, tot allò que s'hi construeix, en l'estat en què es troba, etc etc etc. Perquè justament és un moment de creixement, el 1522 per Montserrat és un moment de creixement. Perquè justament és l'època en què l'abat és Pere de Burgos, que justament doncs, era deixeble d'aquella ja teoria més eremítica de Cisneros i per tant concordava doncs, amb tot allò que va veure Ignasi de Loyola. Ignasi de Loyola abans d'arribar a Manresa, que és l'esclat final amb les Íñigues i amb tot el moment doncs, espiritual i meditatiu, aquí també hi troba un bon bressol on acollir-se. I el més important potser de totes les obres i de tots els treballs que s'hi fan, potser, és que ja té una impremta que al marge, deixant el marge a Alemanya, perquè a Alemanya, diguéssim, que eren els primers ja en aquests moments, en tots els sentits, al marge d'Alemanya, doncs és la segona única impremta en una abadia, la de Montserrat, justament. I evidentment, doncs, a part de l'abadia, també hi ha tot el tema de les ermites habitades, que justament per això s'anomenava doncs, tota la zona de la Taviada, etc etc etc. Pere de Burgos, l'abat de Santa Maria de Montserrat. Aquest és un dels pocs gravats que hi ha on s'identifica que és ell, perquè es diu que és ell, bàsicament, i ha estat molt interessant poder-lo trobar i poder-lo exposar avui aquí amb vosaltres. Ell comença sent el majordom de l'abat de Montserrat, Francesc García de Cisneros, i llavors doncs, acaba sent doncs, també nomenat abat de Montserrat. I per tant retorna aquí a Catalunya per convertir-se en el 41è titular doncs, de l'abadia de Montserrat. Justament doncs, a ells se li atribueixen moltes obres d'ampliació, de creixement, de consolidació de l'abadia de Montserrat, la seva transformació en una de les principals abadies del país, malgrat a Santa Cecília, i evidentment doncs, seguirà una mica doncs, tota la combinació també doncs, que podrà ensenyar a Ignasi, al pelegrí Íñigo, una combinació de pregària, meditació, contemplació, coneguda justament com a l'escola ascètica cisneriana, perquè, com he dit, va ser deixeble de Cisneros. Evidentment, doncs, quan el cavaller Íñigo arriba a Montserrat, ell és l'abat en aquests moments. Joan Rosenbach, una persona molt interessant, és l'impressor justament de Montserrat, és el que fa anar a la impremta de Montserrat, i a més serà una de les impremtes més importants, perquè serà l'impressor personal de Francesc de Ximenis, i estamparà el llibre dels àngels, el llibre de les dones, i dels llibres més importants que hi haurà en aquests moments. Evidentment té impremta a Montserrat, però també la tindrà a Barcelona, i de fet es mourà molt per Europa, perquè evidentment Rosenbach no és un cognom que pugui semblar català, i és que ell és originari doncs, de Heidelberg, Alemanya, i llavors allà també hi tenia impremtes, però al mateix temps també feia d'impressió a Perpinyà, Barcelona, i tenia la de Montserrat. Però evidentment aquell 1522 sabem doncs, que justament estava imprimint. I per tant, doncs, si el pelegrí Íñigo doncs, es va moure per allà i es va interessar doncs, perquè allò que s'estava imprimint, que sí que segur que s'hi interessava perquè havia llegit la vida de Crist i moltes altres vides i biografies religioses quan estava convalescent doncs, de la batalla de Pamplona, segur que es va interessar per aquesta. Pere Calvo Oliver, aquest també és un personatge molt, molt, molt interessant. Fuster de Manresa
i mestre d'obra de Montserrat. A més, és un personatge molt important perquè veiem com tota aquella menestralia manresana en aquesta època, a principis del segle XVI, al 1522, ja comença a tenir un creixement per tal de convertir-se en aquella primera burgesia que feia un salt, que feia un salt econòmico-social. Pere Caldoliver, justament, és fuster de Manresa, però a més és mestre d'obra a Montserrat de totes les ampliacions que li ha contractat l'abat Pere de Burgos. Al final també veurem que això acaba sent doncs, com un sainet on tothom més o menys s'acaba coneixent, perquè al final és que parlàvem de fogars, que parlàvem d'habitants, i que són molt pocs, molt poca població. Si féssim dels 30 elements que hi ha, si féssim el considerant els de pobles, municipis, etc., veuríem que són molt pocs habitants. Doncs Pere Caldo Oliver treballa a la Vall de Montserrat, però justament la seva filla és Agnès, que està casada amb el paraire Pere Clavé, que és testimoni justament de la revelació d'Ignasi a la creu de la Guia de Manresa i sobretot del seu enèsim desfalliment al Santuari de la Salut de Viladordis, en companyia d'una altra Íñiga, de l'Àngela Seguí, que és de Cala l'Amigant, de Miquel Assitjà, de Cala Canyelles, del carrer Sobre Roca, i de la Ferrera. La Ferrera sí que no en tenim més informació. Arran d'aquesta darrera recaiguda que tindrà Ignasi a Manresa un cop hi arribi, les Íñigues duran el malalt justament a Cala l'Amigant Vell, que és on ara mateix hi ha l'actual capella de Sant Ignasi Malalt, i el cuidaran i s'ocuparan del seu revifament. És a dir, que Pere Caldo Oliver estava fent de mestre d'obres a Montserrat, però al mateix temps la seva filla va ser una de les Íñigues que el va acollir, que el va dur fins aquí i que a més va interaccionar amb ell i serà partícip de tota aquella vida que ja tenim més que ressenyada i més que treballada. Aquesta portada és molt interessant perquè és justament una rèplica, de fet és font primària, és autèntica, del llibre de les dones de Ximenis impresa a Montserrat. Joan Chanon, monjo de Montserrat, també és un personatge molt interessant, és d'origen occità, és ardiaca de la diòcesi de Miraguà, de Mirapeix, i justament doncs, abans de la regla de Sant Benet i pam, se'n va acabar a Montserrat i justament serà un dels monjos que interaccionarà també molt més amb Ignasi. És qui administra els sagraments, els pelegrins que arriben, Íñigo. Ignasi és un pelegrí i per tant doncs, serà un dels primers monjos que tractarà amb el pelegrí. I evidentment, com que és qui arriba, és qui dona els sagraments, se li atribueix la funció i l'experiència d'haver esdevingut el confessor d'Ignasi. Se li atorga. I l'ermita de Sant Dimas, de totes les ermites que hem dit abans, de la zona de la Taviada, aquesta és l'ermita erigida sobre el que es coneix sobre l'antic castell de Montserrat. Els gravats del segle XVI encara ensenyen el castell de Montserrat, és a dir, que l'ermita no era com la coneixem avui, sinó que era una antiga estructura militar, i aquí justament hi ha encara avui en dia l'escala dreta, que surt des de dins l'abadia i puja fins dalt a l'ermita, tot i així és a porta tancada, ja no hi pot accedir ningú, només la comunitat monàstica, on s'accedia a aquest antic castell de Montserrat i aquí a l'ermita de Sant Dimas. És aquí on la tradició montserratina situa el pelegrí Íñigo amb el monjo justament que hem vist abans, Joan Chanon, i amb la presa de contacte amb l'escola ascètica que hem comentat abans, de Cisneros, de Pere de Burgos, com a fonament de la seva nova evolució espiritual que evidentment acabarà consolidant justament amb les Íñigues, que també estan en contacte amb tota aquesta comunitat, a Manresa. És a dir, que a mesura que anem coneixent indrets, llocs, edificis, en definitiva, paisatge, anem veient com i de quina manera es va poder transformar Ignasi, amb el contacte d'aquí, amb quins elements fins i tot de la pròpia natura, però sobretot de la cultura que el va poder dur doncs, a la seva transformació definitiva. Un altre element, personatge coetani, Joan Guiot, administrador de Montserrat. Aquest religiós és seglar, és vicari de Prats de Rei, està establert a l'abadia de Montserrat i a més doncs, és administrador de tota l'economia de la comunitat monàstica de la muntanya, segons el testimoni del seu criat, que el tenim molt ben documentat, perquè era molt jovenet, era molt petit i em va deixar testimoni, que és Gabriel Perpinyà,
És un, el Joan Guiot justament doncs, és un dels que es troba doncs, a Mignan. I justament després es retrobaran de nou a Barcelona, després d'aquest any que Ignasi passa aquí, quan justament embarca de Barcelona cap a Roma per aconseguir el sol conduït per pelegrinar a Jerusalem. És a dir, que Joan Guiot és un personatge recurrent en la vida del pelegrí Íñigo, del pelegrí Ignasi. De fet, aquest gravat també és justament doncs, de la impremta de Montserrat i justament s'hi veu doncs, tots els referents que hi havia a la comunitat monàstica, és a dir, tant religiosos com seglars, tots reunits al voltant del que era l'abat Pere del Clos. Ara direu, això de la costa dels llangardaixos, què és? I anirem per feina, poder, que sí? El claustre dels Llangardaixos justament és el claustre antic de Montserrat, d'origen gòtic. Justament va ser promogut per un dels seus abats més importants, l'abat comendatari de Montserrat, el Juli de la Rovere, que conegut com a papa Juli II. Evidentment, Juli II, Juli de la Rovere com a abat de Montserrat no va conèixer Ignasi, però sí que és un personatge importantíssim per l'abadia i per tant, quan hi arriba Ignasi, també se sent interpel·lat per l'obra de la Rovere, de l'abat, encara que sigui comendatari. Perquè justament al claustre dels Llangardaixos, on arriba Íñigo, s'hi troba tot el que podrien considerar serps o dracs penjats del claustre, del sostre. Ho podem veure aquí. Aquí encara hi era, el segle XVIII. Era un fenomen recurrent. I que justament doncs, el que encara hi ha en aquest ritual, no? En aquest ritual de penjar aquests llangardaixos, aquests cocodrils, aquests caimans, és encara aquests antics cultes gentils i pagans que convivien encara doncs, amb el que era el cristianisme com a elements fantàstics. Un altre personatge que es troba en el territori quan Ignasi emprèn la baixada de Montserrat i ja va cap a Manresa, en direcció a Manresa, és Berenguer Francesc de Massanet, senyor de Castellvell. Un personatge també molt interessat. Veurem que també tots els nobles que es va trobant en aquests feus i castells tenen molta relació amb Manresa i fins i tot amb Barcelona. De fet, per exemple, doncs, ostenten càrrecs, evidentment, doncs, el Consell de Cent, esdevenen consellers en cap, etcètera, etcètera. Són oriunds d'aquí, són contemporanis d'Ignasi, però a més, doncs, mantenen una relació molt estreta entre Manresa i Barcelona. Sant Cristòfol, un altre nucli molt interessant, justament ja de camí cap a Manresa, on hi ha masos que encara existeixen avui en dia, que els hem ressenyat detingudament i que Ignasi també coneix. Accelero una mica per no fer-me pesat. Si faig massa pesat m'ho dieu, eh? No, gens, al contrari. Gràcies. El conjunt patrimonial del romànic montserratí l'hem englobat d'aquesta manera perquè justament doncs, ja hi ha una ruta força exitosa que la ressegueix amb aquest concepte, que hi ha moltes petites esglésies, parròquies i capelles d'origen romànic entre els segles XI i XIII, que evidentment ja hi si són d'aquests segles, doncs, quan hi passa el cavaller i el pelegrí Íñigo ja hi eren i evidentment doncs, també les hem hagut de ressenyar des dels seus orígens fins a la seva contemporaneïtat amb Ignasi i llavors doncs, en el moment actual per saber-ne l'estat, què s'hi fa, etc, etc, etc. Qui més romànic amb el qual es va trobar Ignasi? Pla de Maians era així quan se'l va trobar Sant Ignasi. Evidentment, ara ja no es coneix, al cap de 500 anys ja no es coneix com a Pla de Maians, sinó que es coneix com a Pla del Marroig posteriorment i ara actualment com a Pla del Marroig. Un pla també molt interessant, on ell, Ignasi, doncs va passar segur, també el tenim molt ben ressenyat i explicat. I llavors també ens trobem que Ignasi es va trobar amb gent, diguéssim, de peu, gent del que era el poble, o sigui, evidentment és molt més fàcil trobar informació sobre nobles, sobre cavallers, sobre abats, sobre monjos,
perquè eren llocs amb escriptura i llocs d'importància, però també trobem pagesos, pagesos que van interaccionar o que van coincidir amb Ignasi. Un és el cas de Joan Enric, àlies Mercè, que la tradició doncs, explica doncs, que justament va acollir Ignasi a casa seva. Evidentment, el Mas de la Serra actualment existeix, però es coneix com el nom de Mas Enric, perquè evidentment doncs, al cap dels anys doncs, els van canviant els topònims i els noms. I també hi ha el Pou dels Miracles. El Pou dels Miracles és un element patrimonial molt important perquè justament està lligat a la història d'Ignasi de Oliola, perquè la tradició i l'imaginari és un poc que existeix, evidentment és data de més o menys des d'aquesta època, del segle XVI, i mai queda buit. I justament doncs, tota la tradició oral de la zona diu que és doncs, perquè va ser Ignasi de Loyola que com si fos un saurí va dir doncs, que allà s'hi havia d'acabar un pou i li van fer i encara avui en dia es coneix. El Molí d'Alzina, també doncs, molt interessant, que hem ressenyat molt en profunditat. De fet, a més, el tenim molt documentat des de finals del segle, des de finals del 1400 fins al 1532, contemporani totalment a Ignasi. Més personatges que corrien per la zona d'aquests moments del pas doncs, de Montserrat a Manresa fins a la seva arribada. Francesc Pere de Montanyans, senyor de Castellet, personatge molt interessant també. Això és Sant Vicenç de Castellet, tot era municipal, oi? Ah, això mateix. Diria? Sí. És aquell turó. Ah, això mateix. Sí, sí. El turó allà, als afores. És d'on era senyor Folgà. Als afores del poble, no? Uh-huh. Allà, de la carretera. I arribem a Castellolí, que cada vegada falta menys per arribar a Manresa. I a Castellolí és un lloc, és un dret, és un punt, és un node molt interessant. Perquè aquí s'hi barregen els llinatges del Rajadell, que són els primigenis, però al mateix temps doncs, també durant el temps d'Ignasi intervindran la nissaga Bolet, no m'equivoco, és Bolet, i també els amigants justament de Manresa, els avantpassats dels quals acabaran acollint Ignasi, que al final tot acaba coincidint. Ara ho veurem. Manuel de Regell, senyor de Castellolí, justament era un senyor de Castellolí que va ser contemporani d'Ignasi. I a més doncs, regentarà el que es coneix doncs, com l'hostal doncs, de l'hostal del poble. Què és aquest? L'hostal de Cal Bolet. L'hostal de Cal Bolet, que després acaba sent la casa senyorial de Cal Amigant, és justament doncs, l'hostal per al qual passa Ignasi, perquè és a peu de camí ral, però al mateix temps, en un futur, amb la recerca, hem pogut trobar com els d'Amigant de Manresa, que els seus avantpassats ens havien acollit Ignasi, acaben rescatant i acaben convertint aquell hostal per on ell havia passat en la seva casa senyorial. I de fet, doncs això, no? Tenim molt clar, tenim molt ben documentat, que el Josep d'Amigant, que era rebesnet del Pere d'Amigant i de l'Àngela Seguí, que evidentment aquesta era una íñiga, ho tenim molt ben documentat, doncs el 1522 van acollir a Ignasi i ara a partir d'aquells moments doncs, els amats seran els senyors i barons de Castellgalí un cop ho compren a la família Bolet. La Torre del Brell, la Torre dels Dimonis, que n'hem parlat abans. L'única casa a Catalunya construïda per dimonis, per diables, segons els documentalistes. Doncs també hi ha gairebé a l'aigua barreig entre els dos principals rius, a la zona doncs, del Cardedeu i del Llobregat. La Torre del Brell, així se la va trobar Ignasi. Ara està restaurada, ara no està així, malauradament no està així. Al segle XIX, amb la industrialització, es van fer servir els carreus de pedra per construir la resclosa d'una de les futures indústries. La carena del Vaivé. La carena del Vaivé, aquest nom li hem posat perquè, justament, apropant-nos a Manresa, d'un terme municipal de Manresa, hi ha un moment en una carena sobre les obagues de Montlleó, que es veuen les últimes agulles de Montserrat i al mateix temps es veu la punta del campanar de la Col·legiata, de la Basílica de la Seu. És l'únic punt de tota la ruta
on es poden veure les últimes agulles de Montserrat i el primer campanar de la Seu. I llavors doncs, hem trobat molt interessant poder localitzar doncs, aquest punt del pas d'Ignasi on va poder deixar a l'esquena Montserrat i va poder arribar a Manresa. I anirem acabant el Mas de l'Oller, l'Oller del Mas. Ho vaig passant ara així ja una mica per poder acabar. Miquel de Sant Cristòfol, àlies Oller, perquè era el cognom matern, propietari del Mas de l'Oller, també un cognom molt, molt, molt important. Cal tenir-ho molt present perquè, a més, aquests Oller s'acabaran emparentant justament doncs, amb la família de la Culla i, per tant, doncs, la Culla també és un element patrimonial molt important per poder entendre Ignasi i la seva trajectòria. I, a més, per encara revelar més el clau, acaben comprant el Mas Cal d'Oliver en terme de Castellgalí, que justament era propietat del fuster manresà que treballava a Montserrat. Tot això ho tenim molt ben documentat, també. I finalment arribem al priorat de Sant Cristòfol, que el tenim senyalat aquí. Actualment, vull dir 2023, i ara més en tenen restes, d'acord? Però aquest és el priorat de Sant Cristòfol de Manresa, que és originari del segle XIII, i que evidentment ja quan hi arriba Ignasi ja, diguéssim que ha passat moltes vicissituds, guerres, malvestats, ja s'hi troba la capella de Santa Caterina. Què passa? Que després encara hem patit més de desventures i finalment, doncs, al segle IX, d'aquella capella de Santa Caterina que es troba a Ignasi, finalment s'acabarà construint doncs, una torre de guaita i de telegrafia visual, però tot i així encara conservarà el nom de capella de Santa Caterina. Però originàriament era el priorat de Sant Cristòfol, que aquí també n'hem pogut fer una descripció molt acurada. Aquí hi ha la síntesi d'una descripció molt més acurada. I finalment acabo ja amb Manresa, l'experiència que ho transforma tot, perquè també he volgut entrar a Manresa. M'he entretingut molt amb aquests 30 nodes de Montserrat fins a Manresa, però també he volgut entrar una mica a Manresa, he reconstruït una mica el relat, he unificat criteris, i per exemple he anat enumerant de nou tots els elements amb un relat unificat, cohesionador. Coneixeu, no?, aquest edifici? No. Per exemple, aquest gravat del segle XIX. Mas de l'Oller? La Culla. És el Mas de la Culla de Manresa. Sí. I llavors arribem fins aquí. He començat amb aquest imaginari basc, gentil, d'Azpeitia, de Sugar, de la Mari, però sobretot de Sugar, d'aquest Culebro, i de cop i volta ens trobem ja un Ignasi molt manresà, és l'home del sac, que justament doncs, rep una gran al·lucinació d'una serp o un dragó molt resplendent, amb 7 o 8 ulls, i la veu cada vegada que el veia es veia consolat, literalment, segons citen les fonts que n'expliquen la història, amb la seva presència, alhora es desconsola quan se'n va, és a dir, que quan la serp, quan el dragó aquell se'n anava, es desconsolava. I aquesta aparició li donava temps, a la Creu del Tort, a la Creu del Tort de Manresa. Fins que un dia Ignasi veu sobre la Creu del Tort la serp que ordinàriament se li solia aparèixer i allà certifica, ell finalment a Manresa, certifica que aquella serp del seu imaginari, aquella serp doncs, d'aquelles històries publicades sobre els llinatges bascos, sobre Azpeitia, doncs aquella serp finalment la identifica, ell mateix diu, amb el dimoni i se n'oblida. Llavors, cal pensar doncs, que justament és a Manresa on hi ha aquest punt d'inflexió on tot el seu bagatge anterior, finalment, després de tota aquesta voràgina d'esdeveniments que li passen a la ciutat, doncs és aquí, amb aquesta visió, amb aquesta al·lucinació, on ell ja té clar què vol fer a nivell espiritual, i llavors doncs, podríem dir doncs, que aquí és quan acaba definitivament doncs, amb tota aquesta mitologia, amb aquesta tradició i amb aquest culte que definitivament doncs, ja deixa de formar part de la contemporaneïtat de l'Europa cristiana i sobretot catòlica. I fins aquí el resum de la recerca feta.
Molt bé.